molt progre. Molt bé, bona tarda. Gràcies per ser aquí, presencialment, i els que esteu virtualment també. Benvinguts a la seu de la Federació de Cristians de Catalunya per aquesta sessió que hem organitzat pel dia d'avui, que teòricament parla de la informació, la informació ara i avui, i en què es presenta, entre altres coses, el proper número de radar social que teniu sobre la taula. Ho dic perquè, si voleu, us en podeu servir. Veureu que sobre la taula teniu dues coses. Els que no esteu aquí, doncs ja us ho indico, no? Avui comentarem diverses coses. Una és el proper número que ja ha sortit ara de radar social. Després, un discurs que va fer el Papa l'altre dia amb motiu de la Jornada Mundial de les Comunicacions Socials. Cada any el Papa fa un missatge amb motiu de la Jornada Mundial de les Comunicacions Socials, i és molt interessant aquest any perquè fa referència... Sí, no, ara donem la paraula un moment perquè ens presentis. Fa referència a les noves tecnologies. És a dir, bàsicament, la influència que té la intel·ligència artificial, la IA, en la realitat. El títol és molt significatiu perquè parla de custodiar el rostre i la veu. Després ho comentarem. Parlarem, per tant, d'això. I també la tercera part, al doctor Enric Armengou li hem demanat que estigui aquí per comentar o ampliar un article que apareix a la revista, aquest número de la revista, en què parla de les malalties mentals, especialment entre la població jove. Considerem que és un tema, per desgràcia, doncs, molt actual i que és bo ser-ne conscients. Ens acompanyen el president de la Fundació Doctor Albert Bonet i el president de la Federació de Cristians de Catalunya, al qual els agraïm la presència. No sé si voleu fer alguna presentació. Posen aquí per... Aquí al darrere, posa al darrere. Sí. Ara, sí. Bé, bona tarda. No es pot dir-la molt el que parli perquè parla, no? En el fons, doncs, benvinguts. Estem aquí a la seu de la Federació, de la Fundació, i per presentar aquest número d'una revista, la revista Radar, que ha estat la revista que era de la Federació als anys 50 i que va tenir una permanent fins que vam tenir el tema aquest de la pandèmia, que ens va afectar i va afectar a totes les vides i totes les circumstàncies, i encara que sembli estrany també el fet de treballar per la publicació. Les dificultats són. I després, un cop has perdut el ritme, de vegades costa tornar-lo a agafar. Fins que al final vam dir que això no podia ser i s'havia de tornar. I avui representem aquest número que continua la numeració d'abans. Una mica la idea, la Federació de Cristians de Catalunya es considera continuadora d'aquella coneguda en la història del país, la Federació de Joves Cristians de Catalunya, que va tenir un gran impacte en els anys 30 i que va acabar realment amb un exemple de permanència, amb una fe i amb un arrelament en el país, i van acabar molts doncs, morint com a màrtirs d'aquesta fe. Passat aquest temps, un grup va considerar oportú reavivar aquesta idea, ja no com a joves, perquè no eren tan joves en aquell moment ja, sinó com a federació, no? Amb aquesta doble idea, viure la fe, viure el cristianisme, viure la vida real en el país, arrelat doncs a la cultura, la fe, la vida, però de vista de la cristiana del món, de la societat i de la persona. I aquesta és una mica la idea. La revista és una mica l'expressió d'aquest grup, no? D'aquest grup que pensa, que treballa i que viu i que es preocupa per la marxa de la gent del poble, de la gent del país i pel propi país també. No? Per això pot sonar estrany que en aquest número, ja el veuran, hi ha diversitat de temes. No? Tant es parla de Montserrat, el mil·lenari de Montserrat i el que representa Montserrat en el país, com hem dit ara, la qüestió de la malaltia mental
en les persones o en els joves. Un problema real que preocupa cada cop més en el nostre país i que val la pena tractar-lo. Tractar-lo científicament, tècnicament, però també amb humanitat. Són persones que han de viure la seva vida de la forma més digna possible i intentem doncs, donar-los la mà en allò que és possible, ajudar, pensar, reflexionar i obrir els braços. No? Amb allò de la paraula que és ja de bon samarità, no? D'ajudar-lo, donar-li la mà i els mitjans possibles per la seva recuperació. En fi, doncs avui és això. L'acte és aquest. Tenim el director de la revista, en Gabriel Genescà, i tenim el tècnic avui, el doctor Armengol, que ens explicarà la problemàtica aquesta de la malaltia mental en els joves. Res més. Després, com sempre, hi ha possibilitat de diàleg, parlar, comentar, etc. I aquí estem. Qui vulgui participar de les activitats de la federació, aquí estem oberts. En la revista hi ha un paperet que ho diu, que qui vulgui que s'hi apunti i que hi ha que diuen quan més serem, més riurem, però sobretot més viurem en tranquil·litat i en harmonia. Gràcies i endavant. Retiro i torno a papetar. Moltes gràcies. A veure, la primera part és parlar breument de la informació i de la comunicació. Recordo en un curs de comunicació que vaig assistir fa temps que em van dir la comunicació és posar en comú una cosa al mateix lloc i al mateix temps. Mirat des d'aquest punt de vista, podríem dir que avui hi ha molta informació però hi ha molt poca comunicació. Perquè fixeu-vos que la comunicació molta és o no és al mateix lloc o no és al mateix temps. Sí que ho posem en comú, però cada cop més doncs, un missatge de WhatsApp, deixes el missatge de veu i l'escolten quan poden. És molt còmode, molt confortable, però comunicació, en el sentit d'estar tots com estem ara, tots junts aquí, participant d'un mateix espai, un mateix lloc, no hi és. No? El que hi ha és molta informació. Hi ha molta informació i aquesta informació, precisament perquè no està comunicada, doncs el que passa a vegades és que s'ha de contrastar. És a dir, si no la vius en el moment i en el lloc, que és el que fa un periodista quan està en una guerra o un periodista mèdic que està allò... Si no, és una cosa gratíssim. Els últims 60 anys han tingut una relació interessant i especial amb els mitjans de comunicació. El Vaticà l'ha interessat molt, diguéssim, comunicar-se bé, té els seus propis mitjans, però sempre ha volgut estar molt bé amb els periodistes. I cada any, amb motiu de la Jornada Mundial de les Comunicacions Socials, que és per Sant Francesc de Sales, el 24 de gener, per tant, fa 4 dies, la setmana passada, emet un document que el publica a la pàgina web. En aquests moments aquest document només està en italià i en anglès. Aquí tenim una versió en català. I el que és interessant d'aquest document és perquè sempre ens actualitza. No? És a dir, el títol d'aquest document diu protegir les veus i els rostres humans, les veus i la cara humana. Per què? Comença a dir, faré un breu resum, És a dir, la idea bàsica és dir, ja els antics, és a dir, tant el món grec com el món llatí, identificaven la persona amb aquestes dues qualitats, cara i veu. La paraula grega, prosopon, per designar la persona, feia referència bàsicament al rostre. Una persona és un rostre, és la cara. Els llatins, la paraula persona, persona ve de so, de sonar, so, però no qualsevol so, sinó la veu humana. Això què vol dir? Que rostre i veu eren molt importants. De fet, segons diu el papa en el seu missatge, clar, diu la manera que tenim de donar-nos a conèixer als altres és a través del rostre, de la cara i de la veu. La manera que tenia Déu a través de Crist de donar-se a conèixer al món era sobretot el rostre i la veu. Què passa ara? Que ens trobem que en els mitjans de comunicació hi ha molts rostres, moltes cares i moltes veus que són de ningú. És a dir, és una cara feta amb ordinador, però aquella cara no és de cap persona. I la veu, tampoc. O a vegades, ara, ja ho sabeu vosaltres, tu agafes una foto familiar i dius, activa-me-la. Hi ha programes informàtics que t'activa la foto aquella i comencen a passar coses que no han existit mai. I clar, dius, això s'ha de tenir en compte, no? En aquest missatge, doncs, simplement ens crida l'atenció sobre aquest fet i reclama, sobretot els periodistes, que són els que han de ser els garants
de la veritat en el món, diguéssim, no? Doncs que de custodiar la pròpia veu i la pròpia rostre. És a dir, i també ens ho recomana a tots nosaltres, que preservem el nostre rostre, el contacte directe amb les altres persones i la veu pròpia. I per tant que ens protegim una mica d'atacs maliciosos que hi poden haver-hi a vegades que agafen la nostra imatge o la nostra veu i l'estrafan i ens posen, perquè ara passa, en llavis nostres, en coses que no hem dit. Simplement és perquè estiguem tots, diguéssim, advertits, i sobretot de la insubstituïbilitat que té la pròpia cara i la pròpia veu a l'hora d'interactuar amb els altres físicament, personalment. He pensat que aquest seria un bon text, diguéssim, per parlar això que dèiem de la comunicació ara i aquí, però bàsicament el que volíem fer és presentar breument la revista. Jo ara us diré quina és la filosofia. Bé, la Art Social és una revista que va aparèixer l'any 56, em sembla que és, el desembre de l'any 56, per tant aquest any farà 70 anys, no? Sí, 70 anys. Per tant, té llarga història. A mi quan em van proposar, sabeu que la revista després de la pandèmia va deixar de sortir, va coincidir que es va morir el meu pare, quan em van proposar si volia continuar amb aquest projecte, no vaig gosar dir que no. Clar, és la revista que dirigeix el teu pare, no goses dir que no. Jo no sóc periodista, tot i que m'hauria agradat. Tinc una certa... M'agrada el camp, no? Però llavors sí que vaig comentar, vam tenir una reunió aquí, vaig comentar que jo crec que seria bo una revista amb continguts que aguantessin el pas del temps. És a dir, ara es publica moltes coses, s'escriu, però dius, ara que el paper l'hem d'economitzar, doncs pensava, doncs, jo puc fer una revista en paper, perquè m'agraden les coses en paper, poder-les tocar i poder llegir, però que els continguts resisteixin una mica el pas del temps, que convidin a la reflexió i al debat, que siguin sobre temes d'actualitat i, evidentment, temes d'una orientació cristiana, si és el butlletí de la Federació de Cristians a Catalunya. I, per tant, amb aquest plantejament, que quan ho vaig exposar, tots els interlocutors meus a tots em van dir que sí, ho agraeixo, doncs vam plantejar amb un petit equip de redacció, que som 3 professors universitaris, de moment, més membres de la federació, a veure què hi podíem incloure, no? I ara faré un repàs de com ha anat aquest primer nombre. Vam pensar que el primer número que sortia el 2025, l'any de l'Esperança, el del jubileu de l'Esperança, doncs havíem de parlar, de fer gran part dels temes, havien de parlar de l'Esperança. I vam pensar que una persona que ens pot parlar molt bé de l'Esperança a efectes pràctics era el doctor Francesc Torralba. El doctor Francesc Torralba ja havia escrit durant molt temps sobre l'Esperança, però era una esperança que podem dir teòrica. Però clar, quan el teu fill de 26 anys cau muntanya avall dels pics d'Europa i es mor davant teu, que tu continuïs parlant de l'Esperança, això és has de ser una persona molt dura, i haver interioritzat molt. Ell continua parlant de l'Esperança. Vam pensar, vam oferir la possibilitat de fer una entrevista amb ell i va estar encantat. Jo crec que ell havia tingut algun parent de la federació, un Torralba que voltava per aquí, crec que era parent seu, potser per això també ens va facilitar les coses, però us animo, diguéssim, a llegir aquesta entrevista, que parla bàsicament de l'Esperança, i la idea és que en els propers números entrevistem també altres persones d'aquest perfil. El que busquem sobretot que siguin persones, si pot ser, de vida no consagrada, és a dir, civils, però que intervinguin en la vida pública i que s'hagin, diguéssim, caracteritzat, s'hagin manifestat com a persones o cristianes o que tenen uns valors, diguéssim, humanistes destacats, perquè creiem que poden ser referents. A vegades el que ens falten són referents d'aquest tipus, és a dir, mirant els reality shows de la tele hi ha molts referents d'altres coses, no sé si són referents o no, però d'aquests, gent que es prenen la vida seriosament i que tenen uns valors sòlids, jo crec que és bo, diguéssim, donar-los publicitat, diguéssim, no? Per tant, a cada número ja us avanço que hi haurà una entrevista amb algun personatge d'aquests. Un altre tema que ens interessava, com que volíem adreçar, sobretot, aquesta revista als joves, als joves universitaris o no. Per què? Perquè, home, considerem que si parlem de l'esperança són els joves. I a vegades el que hem constatat és que hi ha molts joves desesperançats, és a dir, que no veuen, és a dir, li pregunten al xat GPT a veure, o a la intel·ligència artificial per què han de viure. I potser el programa en qüestió els diu que s'ho plantegin si han de continuar vivint.
Vull dir, això passa. Per tant, nosaltres creiem que el que hem de fer és intentar, primer, diagnosticar què passa amb segons quins joves. Els propis joves mateixos ho sabeu més de prop perquè igual teniu companys que ho viuen, noies aquelles que s'autolesionen, nois que no et veuen cap sortida o veuen tot negre, que no tenen cap referent, que potser tenen famílies desestructurades. Això, primer hem de fer un bon diagnòstic de la situació i d'aquí és quan entra, diguéssim, el personal mèdic. Volem que a cada número hi hagi un article que parli d'algun tema d'aquests. Aquest primer número parlava de la salut mental dels joves, però hi haurà segurament un dels temes que volem tractar en el futur proper doncs és la soledat no desitjada entre els joves, perquè la soledat no desitjada a la gent gran, pots dir, bé, potser a vegades es pot preveure, diguéssim, no? És persones que se'ls han mort els seus referents immediats, però la soledat no desitjada amb joves, això és especialment, diguéssim, dolorós, perquè són el futur. Un altre tema que volem tractar i que també el teniu a la revista, és donar a conèixer alguns documents vaticans o similars, diguéssim, actuals, que parlen de temes rellevants. Per exemple, en aquest primer número vam agafar un document que ara fa just un any que va aparèixer, al gener del 2025, elaborat per dos dicasteris del Vaticà, el dicasteri per la doctrina de la fe i el dicasteri per la cultura i l'educació, en què parlava de la intel·ligència artificial i la intel·ligència humana. Clar, penseu que el Vaticà, quan fa aquests documents, el primer que fan és reunir tots els enemics, per dir-ho així, perquè opinin, és a dir, tots els detractors, perquè opinin, és a dir, volen oferir una informació molt contrastada. I aquí, per exemple, fa una distinció important de la intel·ligència artificial i la intel·ligència humana, que simplement que jo crec que convé que nosaltres sapiguem que existeix, diguéssim, aquesta analítica, no? Bàsicament podríem dir que la intel·ligència artificial es desenvolupa, diguéssim, in vitro. És a dir, la intel·ligència humana es desenvolupa en un lloc, en un temps, en un moment, en unes circumstàncies. Un dia estàs més alegre, l'altre dia plou i estàs de mala lluna, un dia et dona una bona notícia, i amb totes aquestes vivències diàries es va desenvolupant la intel·ligència humana. La intel·ligència artificial no. És a dir, els algoritmes va fent mitjanes, va aprenent dels inputs que va rebent, que ningú garanteix que siguin uns inputs d'element imparcials, desesbiaixats, sinó que agafa la informació d'on agafa, a vegades fins i tot informació no contrastada, però clar, això també forma part del seu motor Per tant, considerem que aquest és un bon document. Aquest document aquí només us dona la introducció, però us dona l'accés a tota la versió en català també d'aquest document, que està penjada en podeu disposar a la pàgina web de Radar Social. Veureu que Radar Social també té una pàgina web que ara està en construcció. No us estranyi si veieu que encara està radarsocial.ca. Però allà també troben, és a dir, els documents que aquí presentem després els ampliem allà. També en aquest primer número, ja us he dit que parlàvem bastant de l'esperança, vam demanar a dos d'aquests professors universitaris. Un és un professor de filosofia que igual us sona, l'Oriol Ferrés, perquè parla bastants mitjans de comunicació, amb qui tenim bona relació. És un cristià convertit, i per tant és una persona que entén de filosofia i entén també, diguéssim, d'esperança, no? Ell va fer un escrit aquí que és una elogi a l'esperança. I també hem demanat amb un altre professor, l'Ignasi Mundet, professor de matemàtiques de la Universitat de Barcelona, que fes una crítica literària d'un llibre que parlés d'esperança. Fa la crítica d'un llibre que es diu The Moviegoer, de Walker Percy. Aquest és un escriptor nord-americà, cristià, que no té cap llibre en català, traduït al català, només un en castellà, però que és un personatge molt interessant. La idea que tenim és també, aprofitant aquesta plataforma de redes socials, donar a conèixer aquests escriptors, que no cal n'hi ha de catalans, però n'hi ha, diguéssim, d'altres indrets, que són escriptors des d'una òptica cristiana, i que fan ficció, però que són llibres molt interessants, i que això fins i tot ens pot donar peu algun dia a fer alguna traducció, diguéssim, donar a conèixer algun d'aquests autors que no els coneix ningú aquí. A les ja tenim un programa a la Fundació per fer això. Per això, sí. Per això. Estem preparant una primera edició d'una primera traducció al català de Dorothy Sayers, que és una escriptora que aquí ni tan sols en espanyol ni han traduït pràcticament res. Conversa cristiana d'una vida molt interessant. Serà el primer llibre que treurem i
Sí, sí. tenim en cartera i estarà bé. Més referents. Sí. És clar, ara penseu que amb això les xarxes el món està molt obert, no? I vull dir, abans potser sí que anaves una mica encaminat, però ara pots conèixer coses molt interessants i molt sorprenents. Aprofito per comentar que a la pàgina web, diguéssim, de Radar Social, ja hem penjat diverses reflexions, Una, per exemple, una xerrada sobre la intel·ligència artificial d'un filòsof francès que voldríem entrevistar i que encara de moment no ho hem aconseguit, que es diu Fabrice Hachach. És jueu convertit al cristianisme, i és una persona molt interessant. I jo sé que ara està fent algunes coses a Madrid, també. També hi ha una entrevista sobre de Paul Kingsnorth, que és un escriptor que ha escrit un llibre que es diu Against the Machine. És una mica provocador el títol, però ell intenta això, dir-te quines virtualitats i quines bondats tenen les màquines i quins prejudicis tenen, perquè en siguem conscients, no? I doncs aquí li facilitem un enllaç amb una entrevista que li vam fer que parla del seu llibre, no? També fem una entrevista a un dels fills d'Alexander Solzhenitsyn, l'escriptor dissident rus, que parla sobre música i pensament. Intentem relacionar diversos temes, no? També hi ha unes reflexions sobre un abat cistercenc noruec que es diu Erik Barden, que parla de la importància de sentir-se estimat. Tot això està, diguéssim, a les xarxes. Nosaltres el que fem és que els anem caçant, no? I ho escoltem, si ho considerem interessant, posem l'enllaç aquí. Com veieu, tot això que us estic dient és per format més electrònic. És per això que la versió electrònica i la versió en paper no seran exactament la mateixa. Pot ser que a la pàgina web hi hagi algun article dels que posem en paper, però bàsicament a la pàgina, a la web, diguéssim, al format electrònic hi haurà altres coses que considerem que poden ser interessants, però si vosaltres us interessen o si voleu també remetre-ho als vostres amics o coneguts, simplement per crear un corrent d'opinió. Seguint o acabant amb el comentari de la revista, també hi haurà, en aquesta revista reprenem una secció històrica de la revista i de la federació, que era el que deien els cercles d'estudi, que simplement és dedicar un full, que és un color diferent, en què hi ha una reflexió sobre el temps que toca, no? És a dir, què tal, Alfons? Per exemple, aquest any, amb aquest número, com que era el número de Nadal, doncs fem Preparem el Nadal, no? Ara el proper número segurament serà Preparem la Pasqua o la Setmana Santa, etc. És un text bíblic i una sèrie de preguntes per qui vulgui. Això sí que és un tema, és com l'espai sagrat dels jesuïtes, diguéssim, no? És a dir, que qui vulgui ho pot, diguéssim, reflexionar pel seu compte, no? I després també tractem d'algun tema d'actualitat, diguéssim, més general, com si fos alguna notícia d'actualitat. Aquest any vam demanar a Montserrat, al pare Bernabé Dalmau, si ens volia fer un comentari sobre 1000 anys de cultura a Montserrat, aprofitant el mil·lenari de l'abadia, i va estar encantat de fer-ho. És un article com més de fons, no? I més relacionat, diguéssim, amb la Federació de Cristians de Catalunya, doncs vam passar una ressenya sobre el beat Pere Tarrés, que sabeu que ja està en procés de canonització. Vam contactar amb una persona del Vaticà per saber com estava el tema, diguéssim, no? I, a més, perquè s'escau enguany el 75è aniversari de la seva mort, l'any passat. Aquest és el primer número, diguéssim, de la nova etapa. La idea és que surtin 4 exemplars a l'any, per tant, que el proper surti a finals de març, i que surti en paper. En paper, qui vulgui, doncs s'hi pot subscriure o m'ho diu a mi, etc. I llavors, si considereu interessant aquesta revista, la voleu donar a conèixer a qui sigui, vosaltres mateixos aquí teniu exemplars, podeu agafar els que vulgueu, perquè la idea és que això arribi, diguéssim, no? Arribi a qui li pugui interessar. Sempre hi ha gent per tot, no? Però repeteixo que això és una revista per promoure la reflexió i el debat. És a dir, que alguns dels temes que exposem aquí després donin peu doncs, amb una xerrada, amb un diàleg, etc. Un d'aquests temes, que és avui pel qual també estem aquí, seria el que comenta el doctor Enric Armengou amb un article que parla sobre la salut mental als joves. Per tant, jo ara li cedeixo la paraula perquè exposi la seva ponència. Molt bé. Doncs gràcies per convidar-me i per liar-me aquí.
Però jo la idea una mica que em van demanar de poder parlar de, del moment de crisi, si volem dir, del jovent, i que també la pandèmia no sé si l'ha provocat més, que sabem estadísticament que sí, o ha posat a la llum algo que estava funcionant, no? Crec que hi ha dos reflexions. Una primera reflexió que dels trastorns més intents, no? Els que podríem dir més malalties mentals, com podria ser el trastorn bipolar, la depressió, que dèiem abans endògena, aquestes, les estadístiques continuen com sempre, no ha augmentat la incidència globalment, no? I sí que han augmentat dos grups de malalties. Unes malalties serien el que diem els trastorns del neurodesenvolupament, no? Com els trastorns de l'espectre autista o els trastorns també tota la neurodivergència i també tots els trastorns d'hiperactivitat, o sigui que són, diguéssim, trastorns de comportament cerebral. Aquests l'han augmentat i no sabem per què. Suposem, no ho sé, hi ha teories que tenen que veure, doncs no sé si amb les pantalles, que tenen que veure amb el tipus de vida, que tenen que veure amb el menjar que fem, que tenen que veure amb la xarxa social d'estar tots més alerta, doncs no ho sabem. Però d'aquests, però sí que s'ha vist que en els últims 20, 30, 40 anys ha hagut un increment exponencial del que podríem dir o el que jo dic de malalties que descarriles, no? En aquest sentit tindries, doncs, com pot ser les patologies alimentàries, l'anorèxia, bulímia, jo què sé, jo quan vaig començar, jo ara tinc 60 anys, quan vaig començar a la residència a Santa Coloma, amb tota la residència com psiquiatre, vaig veure un cas d'R4, una noia amb anorèxia, no? El meu formador, el doctor Sala, que es jubilava quan jo vaig començar a fer de psiquiatre, va anar a veure als anys 70 una noia al clínic d'un casc, una noia que no volia menjar i va... Bueno, o sigui que eren algo que sempre s'ha vist però que no es veia. Ja als anys 70-80 ja era quasi epidèmic, no? Però després van aparèixer també els trastorns depressius, aquests que diem adaptatius, o sigui, nanos que estan desenfocats, que no estan a gust, que no estan a gust amb ells mateixos, i que genera molt malestar i això acaba provocant pues, problemàtica social significativa. D'aquests estem veient molt. També estem veient molt fracàs escolar, problemes de sexualitat, problemes de funcionament vital, d'autonomia, i tot això va funcionant a que cada cop veiem més els joves i els sense els joves que no troben sentit a la vida, no? I dintre d'aquests hi ha una crisi que estem veient, que estadísticament estem veient, de l'augment de la incidència de la conducta suïcida i la conducta d'autolesions. Per, per, també ens porta a l'altra part, no? Que tots aquests nanos amb ansietat doncs, no deixen de ser formes que té el jove doncs, per regular i manegar aquesta angoixa. I aquí apareixen també la gran potència de totes les conductes addictives. Als anys 70, el jovent o no tan jovent, hi havia moltes conductes addictives a substància. Però ara estem veient una crisi important del que diem les conductes addictives sense substància, que poden ser el joc. Per exemple, hi ha una conducta molt greu de joc patològic amb despesa de diners, o sigui, dels nanos enganxats doncs, al bingo, a la loteria ràpida, i amb això jo crec que hi ha alguna que hem de reflexionar. Ara, per exemple, la ONCE està fent moltes d'aquestes el rasca-rasca. Això jo crec que enganxa molt més que si em compro un dècimo i tinc que esperar 3 setmanes a que toca o no toca, doncs, en canvi el rasca-rasca ja no fan molt més. Jo crec que han trobat aquí un nicho econòmic important, no sé, crec que hem de reflexionar. Sí que posem una mica maiquenament, això s'ha de ser major d'edat i no sé què, bueno, però al final sabem qui ho fa servir, no? Que són les conductes addictives sense tòxic, que serien el joc, serien també en aquest sentit les autolesions, i hi ha un drama que estem veient cada cop més significatiu, que és l'addicció a la pornografia. L'addicció a la pornografia està provocant una problemàtica doncs, molt potent amb el jovent perquè estan facilitant que el nano
doncs, quan té una mica d'angoixa o té malestar, es regula, per exemple, amb el consum, i si compra joc o la pornografia. El més greu d'això és que aquesta persona, quan té una mica de neguit o s'avorreix, doncs va consumint, va fent coses que el relaxen, però que no li deixen a construir. No, no. Tots sabem que l'avorriment molts cops acaba fent que has de fer alguna cosa per divertir-te. Clar, però si tu quan tens avorriment ja fas alguna que et distreu, mai tindràs la necessitat de construir res més, no? Bueno, i estem veient que gran part del jovent actual té aquesta part de buidor, de relacions molt efímeres, de falta de xarxa social profunda, i és el curiós, que és el que hem vist i poso l'article, no? O sigui, com que tot el que ens va ajudar els mitjans d'intercomunicació amb el Covid, no? De que els nanos van poder seguir estudiant al col·le, me'n recordo a la universitat, que van poder salvar les classes doncs, fent tot el treball online, i fantàstic, no? Però després ens ha portat aquesta hiperconnexió, ha fet que, és un tòpic que diem, però jo crec que és molt així, que ens connectem al de lluny i ens desconnectem del de prop, no? I perdem una part molt més potent que els nexes, els vincles més potents que tenim, quan més físics, més intensos, no? Bueno, estem igual amb uns vincles visuals i auditius, però no hi ha tàctil, no? I el tacte sabem que és el que més ens acompanya. Però amb això, no? Clar, quan tu treballes amb adolescents, què estem veient que li passa a l'adolescent que es trenca? Habitualment, clar, podem passar de nanos de famílies desfavorides, de la immigració, però habitualment els que estan omplint les consultes són nanos de famílies normals. O sigui, no hem d'anar de les nostres famílies, o sigui, que estan de col·legis fantàstics, inclús en valors, si vols, però estan patant. Per què? Perquè estem en un moment que se'ns està exigint al jove, i també a nosaltres, els adults, o els que ens sentim joves, a ser feliç, no? Que és com una obligació, que si no ets feliç, no? Hi ha un escriptor que a mi m'agrada molt, que és un coreà, que és el Fan, no? Que aquest parla doncs, que bueno, igual la postguerra doncs, la gent tenia que treballar, currar, i tenia que produir, no? I el que no produïa acaba tornant-se boig, no? En canvi, actualment, el jove i a nosaltres ens demana que no que hem de construir, sinó que hem de ser feliços, com a exigència. I el que no és feliç, clar, el que no és feliç, que és deprimit, i el deprimit, al final acaba, igual que abans hi havia la crisi de la bogeria i l'agressivitat, ara estem en una crisi de la conducta suïcida, i ho estem veient. O sigui, l'índex de conducta suïcida dels últims anys va progressant amb un increment, encara que tinc bones notícies amb això, però que amb un increment de conducta suïcida, i sabem que la major incidència de conducta suïcida és amb la gent, perquè hi ha més gent, no?, de la piràmide poblacional entre els 30 i els 60 anys, però estem veient la conducta suïcida amb els joves d'una forma altament significativa. Dic que tenim bones notícies perquè en l'últim any, i això hi ha dades molt... Aquí tenim a Catalunya, que vam començar fa molts anys, el que diem el Còdic de risc suïcidi, o sigui, qualsevol persona que va a un hospital que té urgències i parla o ha fet un intent de suïcidi o parla d'ideació suïcida, això es registra i s'activa aquest codi de risc suïcidi. Val? O sigui que són dades objectives, no? Pues s'ha vist que ha anat augmentant la conducta suïcida progressivament, però amb els seus últims anys, sobretot l'últim any, està veient que ha augmentat els joves que demanen ajuda als centres hospitalaris per ideació suïcida, i ha baixat els que van per conducta suïcida. O sigui, abans hi havia més nanos que ho intentaven i al final acabaven perquè el que és un suïcidi avortat, un suïcidi avortat és que la persona es pren pastilles i mama m'he pres pastilles i després el frustrat és que es trenca la corda o que cau i no es fa mal o el que vulgueu, no? Però estem veient que ara hi ha més gent que abans d'intentar-ho, o sigui, quan té malestar emocional profund i té ideació suïcida, va demanar ajuda. Això, clar, per nosaltres, els que dediquem a la prevenció del suïcidi, els que
ens fa molta il·lusió perquè totes aquestes campanyes que fem, parlar aquí de suïcidi, el que hem escrit al radar, tot això fa que la gent digui ei, plantejar-me el suïcidi perquè estic malament no és de boig. Si em pot passar, puc demanar ajuda. No? Clar, quan abans, no? Si ho fem abans, ja tenen malestar, demanen ajuda, això és fantàstic, perquè aleshores no ho han de fer, perquè quan més greu és el que fas, després més difícil és remuntar. No? Amb la qual jo crec que és una idea molt important entendre al jovent què li està passant, no? Si li exigim que sigui fantàstic i veiem amb les estadístiques del Codi de Suïcidi aquí a Catalunya que s'ha vist un increment molt significatiu de la ideació i conducta suïcida, no suïcidi consumat, que és més amb homes que en dones, però molt significatiu amb noies adolescents, noies joves, i no en nois. No diré, que els nois fan més conductes delictives, doncs no s'ha vist. Més absentisme laboral o escolar tampoc s'ha vist, però com que a la noia se li està exigint molt més perquè ha de ser simpàtica, fantàstica, tot, bueno, i el patiment que tenen en aquest moment és molt significatiu, en la qual també els psiquiatres, ens dediquem a psiquiatria infantil, aquí hem de fer prevenció. I aleshores, una idea que crec que és interessant, perquè també en aquest fòrum podem ajudar molt, és quins són els referents contemporanis que tenen els nostres joves. No? I crec que és una idea que per mi és interessant perquè puguem veure que, en part, perquè pateixen. Perquè quan tu estàs malament, t'arregles a alguna cosa, t'agarres a alguna cosa, no? I, igual en altres èpoques passaves malament i t'agafaves a coses que et donaven el grup d'amics, la família, et donaven els valors que tenies, que t'ajudaven a sostenir-te per poder tirar endavant. Però ara hi ha alguns valors o valors que no t'ajuden a transcendir, sinó que t'ajuden a estar molt immanent i amb la qual acabes trobant-te molt sol perquè porta la soledat o porta el consum o porta l'avorriment que no estan ajudant. Dintre d'aquests hi ha un. Estem en un moment que parlem de la globalització. La globalització és fantàstica perquè ens permès poder dir gent que no està aquí, poder anar a veure, gent, tinc la meva filla l'altre dia amiga, que estava buscant feina, que ha aplicat a una feina a Suïssa. Dic, a Suïssa què fas? He aplicat i tinc una segona entrevista. Dic, el món està allà, no? O sigui, no és anar, abans era anar a Madrid, ja que... ara està al món, no? I està molt bé la globalització, però la globalització té un efecte secundari que podem trobar que és el relativisme. Clar, com tot és tan ampli, no hi ha criteris i, clar, jo com psiquiatre que ara ja ser veterano, no? Ara m'he convertit en activista. I soc activista de dues coses. Una, la prevenció del suïcidi i l'altra, empoderar els pares i els mestres a tenir criteri. A poder transmetre valors, criteris i seguretat als seus fills petits. Perquè, clar, un pare que s'ha format a si mateix, que es forma al col·le, que va a l'escola de pares, té un criteri i té l'obligació d'ajudar el seu fill a que tingui criteri. No? De fet, tots sabem que quan tu creixes amb criteri i amb límits, creixes més segur, no? Jo amb els adolescents treballo i dic, on és el lloc on pots córrer més amb el cotxe o amb la moto? El circuit. El circuit per què? Perquè tots van a la mateixa direcció, tens barreres, tens tal... En canvi, on pots menys? Un camí d'aquests, una comarcal, perquè tens que anar amb cuidado perquè a la primera curva tens problemes, amb la qual els límits ens ajuden. Idea clave. Ajudar els pares i els mestres a que tinguin autoritat, en el sentit d'autoritas, no d'autoritarisme, sinó de criteri. I tenim dret, com pares, i obligació de donar criteri i defendre'l. Jo crec que això és molt important, i aquesta revista té criteri. Jo crec que és una cosa que és interessant. Després, un altre valor que estem comprant tots de forma tramposa, i més amb el món capitalista i occidental, jo dic el massismo. No el marxisme, el massismo. Mas, no? O sigui, cada cop més. No? Pensem que l'IPC ha d'augmentar cada any. Cada cop he de créixer més, he de guanyar més, he de tenir un cotxe més gran, un iPhone més gran, i els adolescents ho compren.
i també ho comprem nosaltres, els adults, no? De no estar conform, o sigui, no tenir el concepte de la sobrietat, que és un valor cristià, crec que és molt important. La sobrietat fa que valoris el que tens, no? És veritat que els nostres avis de postguerra no tenien res, tal, i valoraven el poc que tenien. Nosaltres ara valorem molt poc les coses. I clar, nosaltres com a adults hem d'ajudar els nostres fills a que valorin el que tenen i que sàpiguen el que costen les coses, perquè és cert que com tens més poder econòmic molts cops, doncs és molt fàcil comprar. Ara és molt fàcil comprar. Ara el car és tenir experiències, que és el que el jove vol. Però comprar, pots comprar per 2 duros inclús. Vale. El massisme, doncs no. La sobrietat, perquè si no entrem en una dinàmica insostenible. Si tota la terra consumís com consumeix Occident, és un desastre, no? Val. Tercera referència que crec que podem contrastar, que és l'individualisme, el jo-jo, no? Si nosaltres també som persones que estem pendents de nosaltres, no tenim una visió transcendent, que no hi ha un altre que rep, doncs, el jo-jo, jo a mi mateix, i això que ens porta a la soledat. Si jo estic prioritzant-me, quan tinc una angoixa no puc mirar fora, perquè no tinc, no? O sigui, amb el jo-jo. I hi ha una altra part d'aquest jo-jo, que és el que està passant ara, que és tota la part també de l'hedonisme, no? Que és el ja-ja, no? El jo-jo i el ja-ja, no? En aquest sentit, que ha de ser immediat. Avui en dia, si els joves estem, que no tenim criteris, perquè estem aquí, la globalització, todo vale, clar, si todo vale, nada vale. No? Això és un aforisme que em sembla que és molt significatiu. Si a més hem de pensar que sempre hem de ser més, fer més, fer més, fer més. Si a sobre som persones individualistes, que estem amb el jo-jo i estem amb la immediatesa, el ja-ja, no? Clar, acabem sent persones amb molt risc de caure en addiccions o caure en dependències emocionals, dependències materials, dependències químiques, que acabem, el nostre sistema cerebral està tot el dia buscant dopamina. La dopamina és fantàstica per ens donar plaer, però és de mitja curta, amb la qual hem d'anar cada cop buscant més. No? I amb això tenim els adults, perquè quan parlo de joves, som tots joves moltes vegades, tenim un element de molt risc, que és les pantalles. Les pantalles ens ajuden molt a calmar-nos, d'alguna forma, i soluciona aquest jo-jo, ja-ja, perquè és immediat. Si tu estàs avorrit, jo què sé, esperant al metge, doncs agafes el telèfon i acabes mirant coses, estàs molt distret, però no estàs aprenent res, no estàs molts cops, però estàs consumint i el teu sistema intern està tot el dia estimulat amb llum, soroll i moviment. Clar, jo crec que això, clar, si tu des de molt petit tens un nano que està amb llum, soroll i moviment, doncs entens que després estem tots una mica TDAH, no? En aquest sentit. I també nosaltres com a adults, si tu no t'avorreixes, si a la que tu estàs una mica tal, agafes un joc que tots el tenim, aquí algun joc d'aquests, o poses a mirar internet, o l'Instagram, no? Clar, com són una mica més serios, el LinkedIn, no? La curiositat no ens fa créixer, no? No ens fa reflexionar. Per això de vegades el paper va bé perquè és concret. No sé si us ha passat algun dia que hi ha els que no veien molt bé que fas així, al paper, no us ha passat perquè teniu aquesta mania, no? I després dues idees que per a mi són molt potents i crec que des de la visió cristiana de l'home crec que podem aportar molt i ens ho hem de creure, no? La primera és a tothom parlem molt de l'educació en valors i està molt bé. Jo crec que està molt bé, en valors. Què és un valor? El valor és una que jo aconsegueixo i ho incorporo i és bo per mi. Quan més ampli és el valor, millor, perquè cap més coses. No? Si el valor és molt petit, només l'economia, però si és quan més ampli, millor. Però el cristianisme, jo crec que Crist aquí és molt significatiu, no parla tant de valors, sinó de virtuts. Perquè la virtut és el valor amb acció. No? I molts cops, per exemple, en un entorn que pot ser catòlic, no? Si tu com a adolescent et col·loquen o et venen un valor, però tu no l'incorpores de forma operativa, pot ser un problema.
Sí, però o sigui, a sobre, una noia adolescent, i a sobre estic superestressada, penso en la mort, i clar, com soc catòlica no puc pensar... No, no, no. O sigui, convertim aquest valor en virtut, que és el valor operatiu. I això és molt important. I crec que hem d'educar els joves amb les virtudes que són els valors en moviment. No sé si amb això esteu d'acord, ens podem barallar, però jo crec que és superimportant perquè si tu només tens valors, si jo educo la meva filla amb el valor de la generositat i ella no és generosa, aquest valor es converteix en una angoixa, no? Perquè tinc que ser bona, tinc que ser bona, tinc que ser generosa, tinc que ser generosa, no, però no tinc el valor de la generositat. Val? Aquest valor val si jo l'incorporo. No? Jo crec que el món catòlic actual, com ja no estem de moda, està molt més en virtuts que en valors, perquè abans, no sé, fa molts anys, ser catòlic era lo guai, no? Ara no, amb la qual cosa, bueno, ara torna, no? Està de moda, no? Però en aquest sentit crec que pot ajudar molt per que transmetre als adolescents contemporanis els valors del cristianisme, no? I convertir-los en virtuts, en hàbitos, dona benestar, o sigui, tot el que és el companyerisme, fantàstic, no? Tota la generositat, aplicant-la en vida, és quan ajudem. La fe, esperança i caritat, si la posem en moviment, és el que ens dona benestar, perquè ens amplia, no? I finalment, també hi ha una part que ens estem trobant, que és el concepte de felicitat. Jo crec que els cristians podem entendre molt el concepte de nostra felicitat. El cristià, el que és imitador de Crist, no? I el model de Crist és un antimodelo d'avui en dia. Clar, Crist, per fer el que ha de fer, morar la creu, després ressuscita, que és el que... Però, clar, avui en dia, el sacrifici, morar la creu, l'adverso, ei, calma't, no sufres. No? Els teus fills, dona'ls de tot que no pateixin, no? Que estiguin a gust, no? Pues això no ens fa créixer. No? Molts cops trobem adolescents que quan arriba... Clar, tu tens el col·le. Al col·le vas pagant, si no el col·le no té nivell, doncs extraescolares, els hi poses professor particular, no sé què, però arriba un moment, a segon de batxillerat, que si vols ser metge, jo no sé si avui podria ser metge, un metge ha de ser quasi un Asperger, o sigui, per tenir nota per arribar a medicina. Doncs, arriba un moment que arribes a l'adolescència i la tramuntana, que ja avui en dia l'adolescència és brutal. O sigui, si tu no has tingut arrels, si no tens arrels fermes, si no ets un pi d'aquests arrelat, pum, se't porta el vent, que és el que ens està passant a molts adolescents contemporanis. Clar, si els ajudem amb els pares que posen límits, no? Un límit no és una negativa, un límit és un orientar, no? O sigui, fem ciclars i en aquest sentit, amb els pares, quan treballo amb ells, els animo a convertir-se, que el pare ha de ser com un faro. Què és un faro? Un faro és una construcció monolítica de pedra ben forta, que està actualitzada, que té llum, i diu, de forma molt lliure, dic, aquí, per aquí pedra, per aquí aigua, per aquí pedra, i al fi, que passa de tot, pedra, No clar, si aquest faro es va movent, clar, l'adolescent va perdut. Per això crec que és molt important que els pares seguin faros. Com fas per fer faro? Tenir, formant-te, intentar fer també tu ser la millor persona possible. No? Que això crec que la visió de Crist, el primer que diu és, no? La caritat comienza por uno mismo, no? Cuida't per cuidar els altres. I això és molt, molt potent. Clar, si convertim això i traiem la part de la felicitat com sentiment, no? La felicitat és una decisió. La felicitat és algo... El Torralba també té un llibre molt interessant, que a mi m'ha agradat molt, que es diu Benaurances per agnòstics, no? Que bueno, és un llibre trampa, perquè ho escriu, ell actua com creient i es contesta ell mateix com a agnòstic. No? Això és veus que clarament és un mal agnòstic, jo crec. Però en aquesta part sí que s'està parlant de la felicitat, no? De la felicitat com decisió. No és una emoció. No? És jo compro la felicitat i la felicitat té a veure amb les decisions que jo prenc, són decisions que em construeixen i la felicitat que avui el món ven és una conseqüència, és un don. Clar, nosaltres no podem provocar dons, podem posar els mitjans perquè el don apareix. S'entén aquesta idea? O sigui, per exemple, jo us diria, mou el braç, tu pots moure el braç, però et dic,
dilata la pupil·la. No pots. I és un muscle, igual que aquest, però aquest és no voluntari. El mateix, les emocions, tu no les pots provocar, no les pots fer, les pots provocar. Si tu vols tenir alegria com a emoció, pots començar a sentir acudits del Gila i et ve l'alegria corporal. Però tu pots tenir una tristor, una alegria, ninguna alegria corporal i molta alegria interna. Hi ha un llibre molt interessant que els adolescents, hi ha una mica Leor, li recomano, hi ha un llibre de la Madre Teresa Calcuta que parla de la seva època fosca, no? De dir, ostres, una dona que tenia alegria, però no tenia alegria emoció. Jo crec que això és interessant amb els joves, dir que l'alegria no és el jiji jaja, sinó sentir-te que la teva vida té sentit. I amb els adolescents i també amb els pares treballem una triada, no? Que crec que és, a veure si me la compreu, dintre d'aquest activisme, ara el que estic buscant és convertir en comptes de la civilització del benestar, no? Aquest sentit del benestar, clar, perquè el benestar, fixeu-vos que al final fa referència a un mateix, jo estar bien, no? Canviar per la civilització de l'estar bien, que és diferent. De l'estar bien, i té tres potes, no? La primera pota és l'acceptació. Què és l'acceptació? Seguint a un psicòleg que es diu Gilbert, que és la teràpia centrada en la compassió, és l'acceptació compassiva d'un mateix. Jo tinc el que tinc un nano que ha suspès 7. Accepta-lo, és que és el que hi ha, i des d'aquí construïm. No? O tu acceptar que m'encantaria ser no sé què, però no sé, m'agradaria ser més alt, però no ho soc, o ser més intel·ligent, no ho soc, o sigui, val? Acceptació. Això és superimportant. Els psiquiatres ens treballem molt i els psicòlegs acceptar. Enric Armando. I ara per què s'ha callat? Val. La primera, acceptació. En aquest sentit, acceptació acrítica d'un mateix. Acceptar. Si no t'acceptes, no pots, si no saps on estàs, no pots anar enlloc. La segona part d'aquesta triada és el vincle. Nosaltres som en relació. No? Clar, el que ens ajuda a sobreviure el ser humà i això, l'apego i tota aquesta part, sabem el vincle. Una persona que sap que està acompanyada, que no està sola en el món, que té algú, doncs una persona que és molt més segura, pot tirar endavant, no? I la tercera pota, seguint la logoteràpia del Frankel, és el sentido. Clar, que és el tenir clarament a la nostra vida el para què. No? O sigui, clar, si nosaltres aconseguim que els adolescents i jo mateix, i nosaltres mateixos, siguem persones que ens acceptem el que hi ha hoy. Acceptar no és conformar-se. Acceptar és acceptar que avui, jo què sé, doncs, jo sé de psiquiatria tant, doncs ho accepto, però no em conformo, jo estudiaré per saber més demà. Val? Estic vinculat a nivell personal, interpersonal, i la vinculació és bidireccional. Clar, i això ho treballem molt amb l'escolta activa i amb l'emoció en l'altre. O sigui, vosaltres m'esteu escoltant, per això esteu atents, us veig atents, però no hi ha interacció. En canvi, la clave de la vinculació és que hi hagi una interacció i cuantos más sentidos, mejor. ¿Vale? I la tercera, el sentit de la vida. ¿No? El Frankl parla de la búsqueda com a actitud de búsqueda de sentido, però si tens les potes, la persona transita bé. No? Inclús en el trasfons catòlic, no? Jo crec que també és molt més potent, que en el fons és fer esperança i caritat. No? O sigui, d'alguna forma la fe que pot tenir a veure amb la creença, amb els coneixements, l'esperança també hi ha un para què. O sigui, no... Jo, per exemple, en teràpia parlo molt amb els pacients, dic, jo no soc, és que a més no soc optimista, perquè l'optimisme és una emoció, hi ha gent optimista i gent que no, però tinc esperança. Què vol dir que tinc esperança? Que jo mirant, si tinc aquest nano que està treballant per estar millor, es posarà millor. No sé fins a quina qual, però és l'actitud. No? Jo crec que els valors catòlics, sense posar, si voleu, la part més religiosa del terme, però amb els valors
poden ajudar molt al jove contemporani a passar aquests moments perquè es troba, que pot tenir una acceptació, no? Imagina't que, ja que estem en aquest foro, ho utilitzo, però clar, imagineu-vos que tu et creus que ets fill de Déu. Uah, no? És brutal, no? Si elimineu la pau que pots tenir amb això. Si a sobre saps que ets un tio o una noia que estàs vinculada als altres, perquè som germans, i també amb els demés, i vinculat amb Déu, que també hi ha una vinculació. I després que tenim un sentit de missió, això et dona seguretat. Clar, si a l'adolescent, nosaltres, un adult, un vell que està ja decrèpit i quasi té un pre-Alzheimer i que és com ja més risc de suïcidi, doncs té aquesta actitud, doncs vivim molt millor. No ho sé, hi ha aquesta reflexió i crec que dintre de la cultura que tenim i dintre del valor de l'espiritualitat cristiana, si ho transmetem això, podem ajudar. I aquí ho deixo. Sé que m'he ido muy lejos, però m'agradaria explicar això. Jo he trobat molt interessant la xerrada. No sé si teniu preguntes, Per mi ha estat com una revelació, una mica, O crítica, també podeu... Crítica també. Per tant, obrim torn de debat, tant de aquesta intervenció com si voleu comentar alguna cosa en la revista o de qualsevol altre tema que us neguitegi, Massa plat, penso, perquè jo toco una mica, i tu no soc psiquiatre, no toco des del punt de vista de la psiquiatria, però sí que soc educat. I toco de vegades nanos que tenen problemes d'aquest tipus i que, clar, els pares busquen, en el seu món, busquen la solució, el que diuen actualment les mesures de suport a la persona. El que abans se'n deia la incapacitació, i aleshores aquí ve el problema, no? De que quan parles amb ell és una nul·litat total de formació, ja no de virtuts, sinó de valors, una ignorància de la religió. Una revista que ja havia editat i el Rafael. I normalment tenen una bastant deficiència en la formació acadèmica per l'escola de que no funciona i de que està popular. I aleshores aquí ve la qüestió, no? Construir el discurs perquè aquesta teòrica mesura jurídica que els ha de donar suport, clar, quin tipus de suport els hi dona perquè puguin ells construir la seva llista. I aquest és una mica el diàleg que de vegades tens amb el psiquiatre. Escolta, què diuen aquest informe, cap a on hem d'anar i com podem construir? Amb això també és cert que el model de salut mental actual, que està sobresaturat, que està molt desbordat, igual el model mèdic en general és solucionar el problema. No? Si, per exemple, és més fàcil medicar que fer psicoteràpia. Està clar, i és més fàcil medicar i fer psicoteràpia que educar a construir, que és més difícil. Sí, aquesta és la qüestió. I amb aquesta part també els pares, també el psicòleg, no? El pare també ha d'anar perquè té que veure amb el que passa, no? Sí, que no. Esclar, tota l'engranatge social no funciona i... Però hi ha un moment, hi ha una part que això crec que és superinteressant, que també, i jo sé que el moment actual ens l'estou donant, també hi ha molta joventut que té més recursos, que té més possibilitats i que hem de confiar en ells. Amb la dana aquesta que va passar fa poc temps, vam veure que molta gent jove va actuar espectacularment. O sigui, el nano, per definició, el jove, vol ser feliç, vol estar bé, s'ha d'encaminar. No és una generació perduda en aquest sentit. Jo crec que hem de ser molt optimistes perquè quan veus que els fas treballar, doncs la gent té ganes. O sigui, els valors de fons, no? Els trascendentes els té. No se'ls carrega ningú, aquests. Clar, si amb el temps no fem res, arribem als 30 anys que el que volen és guanyar diners. El que vol guanyar diners per arribar a ser no sé què. El que no està amb això és passar-s'ho bé, que és consumir, viatjar i poc més. I l'altre, doncs, perdut, doncs me quedo allí a dictar alguna cosa passant de tot. En canvi, quan s'enfoquen, tenim molts recursos i ho veiem molt jovent, han nascut moltes coses. No soc optimista, però tinc molta esperança.
voldria afegir una cosa que pensava, que has dit. Comentant-ho amb una metgessa, havia estudiat el tema del suïcidi força, ella comentava, i parlo ja de fa uns quants anys, que notava que la joventut actual és molt més fràgil. Llavors, si aquesta hipòtesi és correcta, clar, com enfortir. Fràgil emocionalment parlant, no? Sí, va lligat amb el que deies, no? Però jo també ho noto. El primer cop de vent cau. I potser abans, que es buscaven les primeres necessitats, perquè se sortia d'una època de postguerra, perquè tot era més difícil, etc., creaven persones més fortes, per dir-ho en termes actuals, més resilients. No sé si encaixa, si és complementari, no? Jo crec que hi ha una veus que hi ha molts col·legis allà. Veus de vegades que veus la típica, perquè els pares treballen, doncs els avis van a buscar els nets, no? I l'altre dia, i és recurrent, veus un avi o un avi ja grandet o tal, que porta la motxilla del nen, i el nen, o les dues motxilles, l'altre dia hi havia les dues motxilles i els dos nens amb el bocata o amb el dònut, doncs no. O sigui, els hi hem de fer treballar, que poden, i es troben a gust. O sigui, jo li deia que porti el bolso de l'àvia, no? O sigui, en aquest sentit, perquè els fem i ells volen. O sigui, qualsevol de nosaltres, què volem fer? Volem trobar sentit, volem sentir-nos útils, però és una necessitat antropològica que crec que és essencial, si no ens la frustren, estem allà. Fer-los treballar. A la meva sort deia una cosa, dic, que els fills que no facin res, que no els hi facis res que ho puguin fer ells. Jo crec que això és màgic. El que puguin fer ells no ho facis tu. Perquè nosaltres, acostament, quan tenim un nano que cau, el primer que fam és solució. Per exemple, psiquiàtricament, està depre, antidepressiu. Doncs no sempre. Primer que pateix, enteneu-me, que el patiment et fa pensar, et fa buscar solucions. Si te lo calmo, doncs no creixes. Clar, si és molt potent i estàs fora de la teva finestra de control, t'ho he de calmar, perquè si no, no produeixes. Però el patiment contingut, o sigui, està fora de l'espai de confort, a l'espai d'experimentació i de creixement, l'hem d'acceptar, l'hem de permetre. Que el nano pateixi una mica està molt bé, no? Una mica, no excessivament. No, que potser veiem les contrarietats com un mal, no? I potser no ho són, perquè a la vida en tindrem sempre. Llavors, com més aviat te'n donis compte, no? Jo no dic coses que siguin desproporcionades, perquè llavors sí que caldrà ajuda, no? Però petites contrarietats, doncs això que he dit, no? Que primer, o sigui, animar-los a que se solucionen una mica ells, no? I potser una mica de reeducació dels pares i els avis perquè no portin les motxilles, no? Bueno, no ho sé. Bueno, un exemple, però vull dir altres coses, no? Bueno, poder-los confiar en els recursos als joves molts cops es queixen de que els tractem com tontos. No? I si els hi dones espai, són supercreatius i poden més que tu, no? I de vegades els hi volem perquè nosaltres som protectors i quan protegim, sobreprotegim. I quan sobreprotegim, estem desfavorint. Els fem no vulnerables, sinó blandos, que és diferent. Clar, vulnerables som tots, i el que no accepti que és vulnerable, malo. Jo amb els adolescents faig un joc que a mi m'agrada molt, ho podeu pensar. Quin és l'animal més fort de la selva? Qui guanya? Ja, el típic, el lleó, dic, després tens el típic friqui, no, el rinoceronte, perquè aquest és no sé què, no sé quantos. I al final no diu, qui guanya? El hombre, no, tampoc. Qui guanya? El caçador. Per què el caçador? Perquè el caçador sap que és vulnerable. Sap que o es posa unes botes o es punxa i té una infecció. O es posa un vestit o té mosquits que li maten. O porta un barret perquè si no el sol li crema. I finalment porta una escopeta amb la qual pot matar el rinoceronte. Però per què pot? Perquè sap que és vulnerable. Si no acceptem la nostra vulnerabilitat, si no acceptem, doncs anirem empantafant.
A Tarzán, bueno, no ho sé. No, Tarzán tenia suerte, però habitualment, no? Jo crec que això amb els adolescents entren, però els hem de, i també nosaltres hem de deixar de patir una mica, entre cometes, i després hi ha una part que els pares i nosaltres també ens costa molts cops, és entendre tot el món digital i el món d'internet. No deixem que els nostres nanos facin el carrer sols perquè els hi poden raptar, enverinar, no sé què, i els deixem sols a internet, que internet no és que tu mires a internet, sinó quan tu obres internet, internet et mira, no? Nosaltres en vam fer, jo soc voluntari, estic a la Fundació d'Ajuda i Esperança, que portem el telèfon de l'Esperança i un xat d'adolescents i el telèfon de prevenció al suïcidi, aquests són pioneros, no? Després va venir el 024 i tot aquests, però vam fer, per exemple, un experiment que ens va ajudar a mi, que quan un nano parlava de, això també amb la Pompeu, amb la Freire, quan un nano preguntava, bueno, un usuari preguntava coses de suïcidi, obria un banner de donarà el telèfon de prevenció del suïcidi i el xat d'ajuda adolescents. Pues, quan vam fer aquesta, va haver-hi amb l'estadística, uau, una pujada brutal. Amb la qual que dius, perquè estàs allà supervulnerable. O sigui, els mitjans de comunicació, quan tu et fiques en una xarxa social, et fiques a internet, hi ha molta gent que t'està intentant venent alguna cosa. Venent alguna cosa econòmicament o col·locant alguna cosa perquè són perversos, amb la qual hem d'entendre que els nostres fills volen. No? I amb això hem de fer formació, doncs, hi hem de posar límits. Igual que la meva filla quan tenia 12 anys no li deixo conduir el cotxe, doncs igual no pot tenir un mòbil amb Facebook o amb no sé què. No? Pot tenir igual WhatsApp de la classe i el controlo jo. Però crec que és important. Amb la qual entendre que aquesta part hem d'aprendre a viure en llibertat, que això és superimportant, però llibertat sense límits és caos. I el caos guanya el que et vol col·locar alguna cosa, no et fa créixer. Però clar, bé, educar els pares i educar-nos nosaltres. I a nosaltres també, saber esperar. Si tu quan tens una angoixa i et compres el nou iPhone, el nou no sé què, i ja consumeixes, no creixes. I bueno, si no, ja el papa ho parla de sobrietat. Em sembla que és algo que hem de parlar de consumisme, no? Jo crec que és molt interessant parlar d'això. Si no, no és sostenible. No sé si et pensant, Preguntes, inquietuds? Eulàlia no està silenciada. Jo diria alguna cosa. No està silenciada, Estic silenciada o no? Estic silenciada? No, sentim tots. Estic silenciada. Sentim el capet. Sentim el capet. No, em sents? I tant. Vale, no, simplement li faria una precisió. No? Ell parla molt de valors. Jo crec que amb antropologia cristiana parlem més aviat de principis, perquè els valors tenen un component més relatiu, moltes vegades, i els principis tenen un component absolut. I respecte al que estava comentant dels adolescents, jo crec que avui dia hi ha una adolescència generalitzada, no? La societat és tota molt adolescent. Llavors, clar, ningú pot donar el que no té. Si els pares, els teòricament professors o educadors, o els que es diuen que eduquen però no estan educats, i els avis tampoc, perquè ara ja hem perdut el tren moltes generacions, clar, ens trobem en una situació que aquella persona jove no té referents, perquè els pares van perduts. I els avis també van perduts moltes vegades, no? Clave. Bueno, jo crec que hem de tots estar en una formació contínua i anar creixent. Jo crec que per això aquesta part... En un període educacional, no? No sé si s'ha congelat. S'ha congelat? S'ha congelat o no? No. S'ha congelat? No s'ha congelat. No sé si s'ha sentit tot el que he dit. Estem sentint. La imatge s'ha congelat diverses vegades.
Hem sentit, hem sentit. Llavors jo dic, el que s'hauria de reforçar una mica la formació de les persones amb antropologia cristiana, amb humanisme cristià i aquests principis nostres que són de dret natural i que són vàlids per tothom, doncs implantar-los una mica a la societat, perquè si no, vull dir, ja dic, repeteixo, ningú pot donar el que no té. Llavors no podem pretendre que una persona jove sigui un crac quan no té referents de cap mena. O sigui, ell com a ser humà doncs té un anhel d'excel·lència i té la transcendència de la seva naturalesa, però després, clar, si no ho veu ni en els seus pares, ni en els professors, ni en els coneguts, ni a les redes socials ho veu enlloc, vull dir, es troba amb molts impediments pel seu desenvolupament personal, no? I perquè arribi a una mínima plenitud, Vull dir, per anar una mica orientat, s'hauria primer orientar els que han de fer la feina primer, no? En els professors i en els pares i a la societat en general. S'ha congelat la imatge? No, ja t'hem sentit. Hola. Et sent bé. Què passa? S'ha congelat? Sí, no ho sé. Ja ens ha quedat clar. No, és que s'ha interrompit molts cops. Ens ha quedat clar el que has plantejat, sí, no et preocupis. Alguna aportació? Jo una petita aportació que he treballat de docent molts anys i en alguns moments de tutor. I he vist una mica aquesta evolució que dèiem en els joves de l'edat d'estar a l'institut. I trobo això, que falten molts referents, que hi ha un contrapès molt fort de tot el que és internet i les xarxes, i que, esclar, que aquí en podem parlar, però quin és el nostre àmbit d'actuació, no? Jo penso, en el cas també de la concertada i a la pública, però en aquests moments l'ensenyament públic, el que jo he viscut, diguem-ne, i per tant no puc generalitzar perquè no he viscut gaire centres, hi ha una mancança molt gran de nord, de tenir un nord i tenir això que dèiem, uns referents i aquesta seguretat també de la que parlàveu, no? Si tu estàs més o menys segur i tens unes conviccions pròpies, però que les has treballat i has begut de fonts viables, si és que es pot dir, doncs tot això falla molt, falla molt. I penso, pel que jo he vist per l'edat que tinc i per altres persones que han sigut referents per mi, que van tenir en altres ocasions, en altres èpoques, doncs això, uns referents i molt de pedra picada. Jo, ensenyament, ho trobo a faltar. Llavors, penso que això, que com podem nosaltres arribar als joves? Doncs penso que té feina, diguem-ne, que són els centres que més estan educatius, ja no en diuen d'ensenyament. Ensenyament, el departament, vull dir, doncs té l'eina i no la fa servir. Jo amb això podem demanar responsabilitats, a qui vulguis, però jo sóc molt de què puc fer jo. De què puc fer jo. Saps? Què puc fer jo amb la meva família? Primer, què puc fer jo amb mi mateix? Jo he d'intentar ser la millor versió de mi mateix, no d'ell, de mi, no? Perquè molts cops l'adolescent vol ser com l'altre, perquè, el derecho mimético, jo vull ser el que vol l'altre per créixer, però aquesta part de voler ser el millor, d'intentar créixer, intentar, acceptant el teu ara, intentar donar la millor versió de tu mateix. Aquesta exigència saludable jo crec que és important. Després el meu entorn, no? Si jo puc ajudar que en petit, en corto, sigui millor, fantàstic, i això transmetre. I aquests models enganxen. Els adolescents t'escolten si sent que els escoltes i els hi preguntes. No? Si hi ha una interacció interpersonal, si et veuen coherent. No? Si tu transmets amb adolescència, tu sabràs més que jo, també teníem una idea molt important, que els adolescents diuen, els adolescents no t'escolten.
Dic, no t'escolten, d'acord, però et miren i veuen, no? O sigui, veuen i oyen, no? En aquest sentit, en el qual o ensenyes o dius, després agafaran el que vulguin, però han de veure que ets congruent. Quan un pare és congruent al fill, doncs, igual al moment es rebotarà perquè té que trobar a l'adolescència la seva identitat, però després seguirà el valor si aquest valor l'ha vist encarnat. Per això crec que és molt important que ens ho creiem. Que ens ho creiem i que aleshores sigués coherent amb tu mateix. I és el que deies tu, el que deia, bueno, ja dels pares molt adolescents. També és veritat que la crisi que hi ha hagut de la família, jo crec que ara estem més enfocats, no? També ha fet que molts pares han tingut que tornar a l'adolescència perquè s'han separat, tinc que tornar a fer família, i estic per un altre tema, que igual ja és època passada, no? En aquest sentit, i genera moltes conductes amb els pares dels adolescents, de que vull trobar-me a gust, trobar el meu lloc, i a l'adolescent de vegades el fa nosa, perquè és... I quins són els riscs de suïcidi amb l'adolescent? Quan el sent sol i quan sent que es carga. Si tu com a adolescent et sents sols, es carga, fàcilment entres en desesperança. Que els meus pares no m'estimen, soc una càrrega i pot ser, perquè, tio, ara has suspès 8, ets un... Ja, però si el pitjor és per mi que he suspès, encara que dic que no m'importa, però clar que m'importa. Aquesta part, No sé. I clar, potser jo tinc un contacte habitual amb universitaris excel·lents, perquè són caps scout, que són monitors d'esplais, que són entrenadors de futbol. Aquests joves que són líders entre els seus companys, molts d'ells catòlics. El que em diuen tots és el problema són els pares, no els nens. El problema és els vicis dels pares, la falta de virtuts dels pares. O sigui, que el pare sobreprotector que no deixa que el nen, perquè està plovent, no l'ha portat a l'activitat. O que no, que fa molt de fred, no farem acampada, no el portaré a l'acampada. Els pares són els primers que tiren de pantalles, els primers que parlen que estan amb el mòbil quan haurien d'estar amb els seus fills, els primers que posen la tele, els pares antics posaven la tele a l'hora del menjador. Llavors ja no hi havia conversa en la família, perquè la tele. Deixeu-me sentir notícies de molts pares. Per tant, jo no sé, ja fa anys que tinc la sensació que el problema no són els joves. El problema són els adults. La corrupció està en els adults. O sigui, jo el que veig en els joves és un gran afany de neteja i tirar cap amunt, no? I de servir. Potser és que potser estic en contacte amb joves excel·lents. Que potser són... Clar, i un altre pensament que tinc és que tothom se salva pels seus coetanis. Quan els joves estan salvats. Sobretot si els referents no existeixen. Si el teu referent, si els referents normals, que són els pares, no són excel·lents o no són exemplars, no? Perquè, no sé, penso en tots aquests nois i noies que han viscut la separació i han viscut la separació dels pares, quedar-se vivint amb un, caps de setmana amb l'altre, maleteta cap amunt i cap avall. No són referents, diguem-ne, que ells vulguin tenir. Sí, on vaig és que jo crec que el problema no el tenim en els joves. O sigui, o tenim problemes en els joves que són reflexe d'una societat adulta que és que està mal. Ja ha estat sempre malament, no ho sé. Tinc la impressió que les coses van més bé. Bueno, jo per això crec que des de la meva visió d'esperança, no? Que comencem per nosaltres. Per cadascú de nosaltres, En aquest sentit, perquè això és el que sí que podem fer. No? El que sí que podem fer és intentar ser més reflexiu, si veus que ets impulsiu, el teu fill que tots volem facilitar, poder posar pegues, no? O sigui, i veure bueno, que jo crec que el problema està a tot arreu, no? Tot arreu hi ha lloc, no? Però si com pares estem com avis estem més tranquils i ens reivindiquem com
els polítics deixin de parlar i actuïn. No ho sé, hi ha moltes coses, però l'únic que podem fer és nosaltres ser coherents, no? I lluitar per tenir virtuts que compartim amb els altres, i això ens dona resiliència i ens dona salut mental. Que això no té res a veure amb tenir una depressió, que la pots tenir sent... San José de Calasanz era un obsessivo, era un toc, però va ser sant. O sigui que no, en aquest sentit crec que és molt important veure el que tu pots fer i el que tu pots fer és superimportant. I si transmets això als teus fills, als teus alumnes, als teus companys de no sé què, tal, generes bon rotllo al teu voltant. I tenir una actitud esperanzada, que sigui optimista de mena, doncs fantàstic, però d'esperanza activa. Y la esperanza la tenim por factos, por hechos, no por emociones. Porque por emociones esto no hi ha qui ho aguanti. En canvi, de factos vam veient molts brotes verdes que si els mires els fas créixer. Jo per cloure una mica el debat, jo crec que els joves són inquiets, diguéssim, per defecte. És a dir, són inconformistes, inquiets. Per virtut. Això, no, vull dir per això, exacte, per virtut, sí. És a dir, que el que passa a vegades, que això potser ho han fet els adults de totes les generacions, que han tendit a voler sufocar el jove, una forma de tenir-lo controlat. És a dir, jo quan veig aquell nen petit, que la mare ja li dona el mòbil en el cotxet, perquè no molesti, no? Però després, vull dir, a cada etapa tu vas actualitzant, no? Però després el tens així, com neutralitzar. Clar, nosaltres, almenys, des del radar social, el que volem fer és el contrari, és donar-los materials, oferir materials perquè pensin, perquè susciti un debat, no? Per què? Perquè són el futur. És a dir, podem pensar el que vulguem, però els joves són el futur. És a dir, qui portarà la generació, qui portarà el món dintre dels propers anys, doncs seran aquests joves, ens agradin o no, diguéssim, no? I tenen un gran potencial si els adults ens portem bé, diguéssim. Si els adults els facilitem les coses a partir de l'experiència que tenim, els eduquem, que educar vol dir això, doncs guiar per un camí, guiar, no? Jo crec que és una de les coses bones que podem fer, i en aquest sentit jo crec molt amb l'esperança i amb els brots verds. És a dir, tenim futur, però no podem fer-nos trampes al solitari, no? És a dir, i a vegades el que passa és això, que els adults doncs ens fem més trampes al solitari. En aquest sentit, ara que tenim una persona que el coneix de prop, el primer ministre del Canadà, doncs l'altre dia va fer un discurs, que si no l'heu sentit o no l'heu llegit us el recomano, no? Perquè va venir a dir a tots els líders, els principals líders mundials a Davos, que no ens enganyem més. És a dir, que l'ordre internacional, això que va sorgir després de la Segona Guerra Mundial, amb aquestes institucions, el dret internacional, la ONU, etc., la Unió Europea, tot això no existeix. És a dir, s'ha esfondrat. I per tant que el primer que podem fer és reconèixer-ho, perquè si ho reconeixem aviat, som a temps, ell deia, les nacions mitjanes, els països mitjans, de crear-ne un nou ordre, diguéssim, no? Però el que hem de partir de la base és que en principi això no hi és. Vull dir, perquè invoquem, sí, no és que els cascos blaus, és que el dret intern... No. Si els adults ja fem així, això fan els polítics, que són els que ens manen, no? Doncs jo crec que el que hem de canviar és d'actitud. D'actitud intentar ser allò propositius, intentar guiar en la mesura de la saviesa o del talent o de les habilitats o de cadascú per intentar que el món sigui millor. I això està a la base de tothom, em sembla. No sé si teniu alguna pregunta més. Si us sembla, podem donar per acabar aquesta sessió. Agraeixo novament la presència de tots vosaltres. Molt bé.